a Santa Eulàlia de Ronçana. No us perdeu aquesta meravellosa jugada personal de Marc Pujol, que al minut 31 de la primera meitat marca l'únic gol del Vic Riu primer, superant el porter Jordi Duran i avançant el marcador al conjunt de Daniel Jubany. Tot seguit l'empat, minut 36 de la represa, el davanter centre Gerard Muñoz afusella el porter Carlos Torrilla i deixa l'empat a un com a marcador definitiu. Agafeu-vos bé, que venen gols. Municipal de Tona, zona esportiva municipal de Tona, 5-2 del Tona a l'Escala. El primer és aquest, jugada personal i extraordinària d'Ot Bofill, minut 10 de partit, que supera el porter rival, 1-0. El segon gol, llep, el porter Joan Bayona, el mític Bayona, no controla bé la pilota i molt murri. El davanter Gaitán, Alejandro Gaitán, marca el segon. Anem al tercer, minut 4 de la segona meitat. El davanter Lluc Banús, cop de cap, patapam, supera el porter Bayona. 3-0, minut 4, les coses molt encarrilades pel conjunt tonenc. I per si quedava algun tipus de dubte, el quart gol, mare meva, quina motivació, quina fam. Els jugadors del Tona, és Beli Noguera qui marca el quart gol pels locals. Estem ja pel minut 72 de partit, a falta de 18 pel final. Lògic relax de l'equip de Ricard Farrés, un relax que aprofita Jaiba, marcant el primer gol dels escalencs, però la resposta és immediata i de nou Alejandro Gaitán bat a Bayona en un 1 contra 1. Era el minut 76 de partit, 5-1, força clar, tot i que al futbol s'han vist coses més estranyes, de remuntades de partits, i no remuntada, però sí un segon gol que va marcar l'Escala en la persona de Pau Castell, minut 88. Així acabaria el partit, 5-2. I la Unió Esportiva Tona, que queda campiona del subgrup 1A de la primera divisió catalana, classificació que li dona l'accés per jugar el partit per pujar a tercera divisió, tercera ref. Més tard veurem classificacions i emparellaments, mentre ara veiem la celebració lògica dels tonencs, que han fet una temporada, si permeteu, d'escàndol. Hem vist 7 gols, ara veurem 9 gols en aquest Manlleu Lloret. El primer de penal, l'autor Martí Soler, pel Manlleu. El Lloret tenia la possibilitat de campionar, com diuen a l'Argentina, sempre i quan el Tona no guanyés. El Lloret va fer els deures, aquest és l'empat de Pau Moré, però, com hem vist abans, el Tona també. El segon de l'equip de Manel Sala, un jugador que particularment m'agrada molt també, Raúl Campayo, 2-1, minut 22. Aquesta contra del Lloret, que resol Adrián Expósito, deixa el marcador en empat a 2. Minut 34 de partit. Primer cop que s'avança el marcador, el conjunt d'Albert Batllosera, és un golaç. Aquest que signa Marc Vilà, minut 42 de partit. Encara, lògicament, a la primera meitat. I encara, abans d'acabar i arribar al descans, marcaria de nou Adrián Expósito el quart gol. 2-4 pel Lloret, una dada important, que és que s'estaven jugant amb horari unificat tots els partits a la vegada. És a dir, també al municipal de Tona s'estava jugant el Tona a l'Escala. Per tant, arribem al descans amb un Tona 2, l'Escala 0, i després d'aquest gol d'Albert Julià, Manlleu 3, Lloret 4. Un Lloret que va fer el cinquè gol en la persona de Marc Vilà al minut 75 de partit, faltaven 15 per acabar. El gol de Marc Vilà ha fet 10 gols aquesta temporada. Atenció a aquest davanter. I atenció també a aquest golaç, aquest golarro de Raúl Campayo, que signa el seu doblet en aquest partit boig. I en un altre partit que era caixa o faixa, aquest gol de penal de Toni Rossell pel Palamós, al minut 83 de partit, certifica la tranquil·litat i, com veieu, l'alegria dels palamosins. Acaben la temporada certificant la permanència i envien el Llagostera B al tercer lloc per la cua, cosa que en principi obligarà el Filialasso, el Llagostera B, a jugar a la segona divisió catalana. Tot pendent, més tard ho tornarem a explicar, dels possibles descensos de primera a segona catalana. Repassem els marcadors d'aquesta última jornada. El subgrup 1A de la primera catalana, Vic Riu primer 1, Bescanó 1. La Jonquera 1, Unió Esportiva Vic 5. Tona 5, l'Escala 2. Manlleu 4, Lloret 5 i Llagostera B 0, Palamós 1. Campió de grup, l'Unió Esportiva Tona, que jugarà el partit d'ascens a tercera ref, tercera divisió, contra la Guinaueta. Segon és el Lloret, tercer la Unió Esportiva Vic, quart, l'Escala, cinquè, el Bescanó, sisè, el Manlleu, setè, el Palamós i Llagostera B, Vic Riu primer i la Jonquera baixarien a segona catalana. Passem al subgrup UB de la primera catalana, victòria del Sant Cugat clara, 4-1 davant del Mataró, amb aquest primer gol de Manel Montoya al minut 8 de partit. El segon és aquest, el primer del doblet que signa Ferran Roca, minut 44. Un Ferran Roca que si no afusella no marca.
El Mataró va retallar diferències al minut 25 després d'aquest gol d'Enrique Amador, però la reacció es va quedar aquí perquè encara el Sant Cugat li va donar temps per fer un quart gol obra de Sergi Vicente. Al Municipal del Corró de Vall, les franqueses tanca la temporada amb bona nota i bona imatge després de derrotar el Rubí, un Rubí que s'avança al marcador amb aquest gol de Raúl Pérez al minut 11 de la primera. Atenció a la dada, vuitè gol de Raúl Pérez aquesta campanya. Però els locals li van poder donar la volta al marcador. Primer, amb aquest empat, el gol que aconsegueix Ilias Carac al minut 37 de la primera meitat. Aviam, el gol està molt bé, però és que la jugada de Valde per la dreta, situat d'extrem, és boníssima, la jugada i l'assistència de Valde cap a Ilias Carac. Ara mateix el marcador estava en empat a 1 i per veure el segon dels locals ens hem de traslladar al minut 9 de la segona meitat. És una jugada personal d'Òscar Mejías i, si em permeteu, cridaré allò de Gularro. Gularro d'Òscar Mejías, que amb aquest xutàs fa el seu cinquè gol aquesta campanya. El Municipal Josep Seguer, amb un Parets ja descendit des de fa diverses setmanes, que va caure derrotat davant del Mollet. Un Mollet que va fer el seu primer gol a càrrec de José González, minut 17 de partit. El balanç del Parets és de 4 victòries de 18 partits jugats. Els altres 14 partits els ha perdut, cap empat. Mentre veiem el segon gol de l'equip de David Parra, el gol és d'Arnau Fortuny, marca així el seu cinquè gol aquesta temporada. I aquí veieu el gol del Parets, que signa Mirage davant d'un Mollet que ha anunciat ja la continuïtat de David Parra a la banqueta per la propera temporada. I acabem aquest resum del subgrup UB amb la victòria de la Guinaueta a Badalona. El primer és de Gubles, el gol de la Pantera al minut 37 de la primera. I el segon de l'equip de Luis Gallego, el gol de Cristóbal de falta, aprofitant una errada a la tanca. I així amb aquest marcador s'acabava el partit 0-2. L'homenatge merescudíssim a Toni Casulleres, que amb 41 anys abandona el futbol, deixa el club de la seva vida, l'Unificació Llefià, i l'alegria més que lògica dels seguidors de la Guine esperant aquest enfrontament d'anada i tornada davant del Tona. Tot seguit, els marcadors del subgrup UB. Sant Cugat 4, Mataró 1. Les franqueses 2, Rubí 1. Sabadell Nord 0, Júpiter 4. Parets 1, Mollet 2. I Unificació Llefià 0, Escola Esportiva Guinaueta 2. La classificació: campió del grup, l'Escola Esportiva Guinaueta amb 37 punts. Segon és Sant Cugat, tercer les franqueses, quart el Mataró, cinquè l'Unificació Llefià, sisè el Mollet, setè Rubí i Júpiter. Sabadell Nord i Parets baixarien a segona catalana. Dic baixarien, tant ara com el subgrup 1A, perquè tot està pendent de la decisió dels clubs de l'assemblea del dia 30 de juny a Blanes. En conclusió, i en sorteig celebrat aquest matí a la seu de la Federació Catalana, ha determinat que el dissabte, dia 19 de juny, a les 18 hores, es jugarà a Tona l'anada del partit Unió Esportiva Tona, Escola Esportiva Guinaueta, que serà la primera semifinal. El partit d'anada serà. El de tornada es jugarà el proper cap de setmana, lògicament al camp de la Guinaueta a Barcelona.